lo ideal per a nosaltres, tots els veïns, jo el primer, i tots estem d'això, que no voldríem la mat, no voldríem ni la instal·lació, o sigui, ja no el traçat, diguem, si no la feren, jo estaria encantat de la vida, i de fet estem lluitant en això i anem a lluitar. Si per una d'aquelles l'Estat, el govern d'Espanya declara que és utilitat pública i ha emitit l'informe de mitjanambiental que permetís que avanci el projecte, nosaltres, la supressió és el que a nosaltres ens agradaria, però si veiem que no podem entrar, perquè tampoc detecte que sigui una cosa tots a una, i és un projecte que ve d'Europa, que ve de França i tal, és un projecte molt gran, i per un poble menut, poc, o pobles menuts, veig jo que molt poc podem fer quan, sobretot, institucions més altes, com la Diputació, te diuen que és molt difícil de parar, per no dir que és complicat o pràcticament, entonces nosaltres hem d'anar a lo que, diguem, més factible podem veure. Si partim de la base que no podem parar aquesta instal·lació, doncs haurem de mirar de, per almenys, modificar el traçat en el que ens afecta a Sant Joan de Moró, que ens fa una malesa, tinc que dir-ho, que ens la volen passar per un puesto que és el pulmo verd, és la umbria que tenim, els montes, que és de lo més bonic que tenim, de lo que tenim allí, i bueno, està traçat en un puesto on tenim totes les rutes senderistes, on se fan les carreres de BTT de muntanya, la carrera està de la Marató dels Masos, la petjada, en fi, és el pulmo verd que tenim, que són Carrasca i Pinar, que és una passada bonico, i que justament vulguem fer-la per ahí. Entonces nosaltres ja portem des del 2016 fent al·legacions, tenim un bufet d'abogats que està treballant colze a colze en l'Ajuntament, que estan a Madrid, i bueno, ja han fet ja 4 al·legacions i tenim preparada la 5ª.